El treball que fem a Escoles en Xarxa és posem notícies que ens semblen interessants i els de les altres escoles poden veure-ho per saber què fem o quina notícia hi ha i així poden saber també i poden tenir alguna idea per fer a la seva escola o així. Sí que les utilitzem, aquestes eines, com per exemple la càmera fotogràfica, el canó nou que hem tingut a la classe, l'ordinador per redactar coses o mirar els blogs, les coses en xarxa, i això, jo crec que està molt bé. També fem, quan fem sortides o així. Fem fotos per després posar-les al blog i explicar-lo als altres que hem fet aquesta sortida. Quan utilitzem les eines, jo crec que sí que canvia la classe perquè es fa més divertit, més o menys, i potser estan més atents als que escolten perquè estan més atents i així perquè no es fa tan pesat. Sí, és com una mica més interessant. Jo crec que s'aprèn, però també aprenem. Que s'aprèn, però també ens divertim una miqueta més. Sí, sí que llegim altres blogs, com l'EduBlogs, Escoles en Xarxa, el blog de sisè, el de tercer, el de quart, que també n'en tenen. I jo crec que tots estan molt bé fets. Els temes que ens agraden més llegir o ficar en els blogs són les converses que tenim entre la classe o també escrivim si hem fet alguna sortida, també coses que passen interessants sobre el poble. Per exemple, la ventada que va fer aquell dia, que va arrencar molts arbres. Vam fer articles sobre això, vam ficar imatges també. I també ens agrada, els nens d'aquí, la classe, també fem articles voluntaris, qui vol. Llavors, quan els revisem, si trobem que són interessants, els afegim al blog. A mi, particularment, m'agraden els articles que són de coses noves que nosaltres encara no tenim, que ens intriguen i aquests són els que més m'agraden. Sí, sí que tenim algun suggeriment per millorar els blogs, com per exemple ficar, si algun altre blog té alguna notícia que nosaltres no la tenim, els hi podríem demanar permís per fer un hiperenllaç i que el nostre blog també ho tingués, perquè, per exemple, hi ha pares que només miren els nostres i si no la teníem, més endavant la podríem veure. I així aconseguim que el nostre blog s'amplifiqui més i quedi molt més bé, que s'entengui molt més bé.